Aprofitant les primeres llums del dia, la candidatura socialista Granollers ha fet la tradicional fotografia de grup davant de la porxada. Alguns repetien, però per molts aquesta era la primera vegada. Per exemple, per la Mònica Oliveras i la Mireia López, una arquitecta i una advocada, que aniran de número 4 i de número 7 com a independents. És important que hi pugui haver independents a tot arreu, a totes les formacions, i aportar noves mirades i convidar a la resta de la ciutadania a a participar a la política perquè ens afecta molt directament. Amb la meva tasca com a advocada, doncs he pogut veure que hi ha moltes barreres socials, que hi ha una gran problemàtica i molts temes a, a resoldre. Ara per les meves circumstàncies personals, pel meu estat de salut, doncs veig que que hi ha un altre tipus de barreres, barreres arquitectòniques, i penso que la meva mirada pot ser molt adequada. Però elles dues no són les úniques novetats. Entre els 13 primers llocs hi ha un 40% de renovació, amb moltes cares joves. Em va semblar un projecte molt interessant, sobretot perquè era un projecte on es tenia molt en compte el ciutadà, no? escoltar el ciutadà. Jo sóc psicòloga de formació, i llavors m'agrada molt doncs, ajudar i escoltar. El que calia per afrontar aquest salt endavant que necessita la ciutat és noves incorporacions, noves sensibilitats, molta gent jove. Entre els primers llocs hi ha altres novetats com la de Francesc Caroles o Álvaro Ferrer.